Catalunya i a Girona, concretament, el càncer més freqüent és el colorectal. El colorectal, seguit del càncer de pròstata, el de mama, el de pulmó i el de bufeta urinària. Hi ha molt de càncer, però també és veritat que el anem curant. Si afegim la dieta, realment podríem evitar entre 1 i 4 casos de càncer que apareixen actualment en la nostra societat. La dieta és la mediterrània, això està clar. Hi ha moltíssims estudis publicats. La dieta mediterrània es basa sobretot en fruites i verdures, és el seu peix bàsic d'alguna manera, i també per descomptat en el peix, no? Com a font de greixos insaturats, poliinsaturats. Consum de peix està relacionat amb una disminució de risc de càncer de fetge, clarament, no sabria explicar per què, i probablement, molt probablement, de pulmó colon i mama. Utilitzem molts fàrmacs que venen del medi natural, però potser el 60-70% de fàrmacs que usem venen del medi natural, no? Alcaloides de la vinca, com la implastina i l'intristina, venen d'aquesta planta, de la vinca. El taxol, famós que hem vist per tractar el càncer de l'ovari, ve del tejo, del taxol, del tejo d'un arbre, de l'escorça d'un arbre, topotecan i rotecan de la campotecina i el topòsit del filino. Aleshores, només era qüestió de temps de que d'alguna forma també s'anés al mar, evidentment, a buscar-los. Va començar amb les esponges, però sempre els taurons reben, no? I d'alguna manera van ser els primers, els extractes del tauró van ser els primers que es van utilitzar per tractar el càncer i altres malalties, el tractament del càncer, no? Farmamar es una compañía farmacéutica española multinacional que se dedica al desarrollo y comercialización de fármacos para el tratamiento del cáncer. Estos fármacos son de origen marino. Gracias a CEDETI hemos conseguido la financiación para 2 proyectos que consideramos importantes en Farmamar. Uno de ellos es el proyecto Basket, es un estudio para determinar la eficacia de una de nuestras moléculas o fármacos más prometedores, que es la lurbinectedina. Este ensayo tiene como objetivo determinar la eficacia de la lurbinectedina en pacientes que tienen tumores sólidos. El ensayo durará aproximadamente 3 años y va a depender del reclutamiento y el seguimiento de los pacientes. I el 2006 vam tenir el primer producte, el primer antineoplàstic d'origen marí, que és el Yondelis, la trabectedina, que ve d'un estidi, que és la actinastia turbinata, amb una doble indicació. Primer vam tenir la indicació en sarcomes de Parstova i els 2 anys següents amb càncer d'ovari.